Les fotos que podeu trobar en aquesta exposició són el resultat del concurs WordPress Photo de 2026, que representa, diguéssim, els moments més importants de 2025. Hi ha històries des de conflictes armats, guerres, la guerra d'Ucraïna i de Gaza, però també els resultats i les conseqüències del canvi climàtic arreu del món, conflictes, diguéssim, igual més personals, com a nivell de temes de salut o de comunitats desplaçades o comunitats marginalitzades. Hi ha, diguéssim, és com una representació global dels temes més d'actualitat en els que ens enfrontem. És una exposició que dura 21 dies, inaugurem demà, és a dir, dia 10, i fins a final de mes, del 10 al 30. És el format que WordPress Photo té, exceptuant de l'exposició que té a Amsterdam i en alguns llocs més que poden allargar, són exposicions que duren 21 dies. No? Nosaltres obrirem tots els dies excepte diumenge a la tarda i dilluns, i l'horari és continu, des de les 11 del matí fins a les 8 del vespre.